El govern municipal presenta els punts més destacats del ple d'aquest mes d'abril i ho fa per primera vegada en una roda de premsa que respon a la voluntat de transparència de l'executiu local format per PSC i Convergència. Terrassa supera en 7 punts els nivells de diòxid de nitrogen permesos per la Unió Europea. Els índexs registrats a la nostra ciutat són els pitjors només superats per Barcelona. Amb tot, la Generalitat ha informat que Catalunya compleix la majoria dels objectius que marca la normativa. També us expliquem que dos alumnes de l'Escola Superior d'Enginyeries Industrial i Aeronàutica de Terrassa han ideat una cadira de rodes de baix cost i que un mateix es pot construir. La intenció dels estudiants, però, no és fer negoci del seu invent, conscients que beneficiarà persones amb mobilitat reduïda de pocs recursos o en països en via de desenvolupament. Bona nit. Com dèiem, el govern municipal ha presentat els punts més destacats del ple d'aquest mes d'abril i ho fa per primera vegada en una roda de premsa que respon a la voluntat de transparència de l'executiu local format per PSC i Convergència. Els portaveus dels dos grups que formen l'equip de govern, Alfredo Vega del PSC i Miquel Samper de Convergència i Unió, han presentat aquest dimarts els principals punts que es debatran en el ple municipal. Una iniciativa que s'ha dut a terme per primera vegada i que respon a la voluntat de transparència expressada per l'executiu. El tercer tinent d'alcalde, Alfredo Vega, ha destacat els dos dictàmens que fan referència al pla d'actuacions financerament sostenibles. Vega ha detallat aquestes inversions, valorades en 4.300.000 euros, les quals s'hauran de començar a executar abans que finalitzi l'any el que preveu la llei és que es pugui dedicar o bé a amortització de deute, que és d'alguna manera l'element principal, o bé també a inversions que es puguin fer en el territori eh, d'una part en funció d'uns càlculs i de complir uns requisits que són importants. En aquest cas, que estàs al dia en els proveïdors, que pagues quan toca, que hi ha un romanent també de tresoreria positiu de les despeses corrents, que també ho complim, i que no tinguis un nivell d'endeutament que t'impedeixi dedicar-ho. Doncs, per la seva part, el segon tinent d'alcalde, Miquel Samper, s'ha referit a la proposta de resolució sobre el foment de la formació professional. És dir, quan poses com a referent a Alemanya, a Àustria, Suïssa o França, i dius tenen millors llicenciats, no, no els tenen millors que nosaltres, tenen millor mà d'obra, tampoc la tenen millor però l'espai intermig dels quadres intermitjos sí que el tenen molt millor perquè justament tenen molt més desenvolupada aquesta formació professional dual. Els portaveus dels dos partits del govern han parlat també de les propostes relacionades amb l'àmbit del servei de l'aigua, de l'autorització de la compra de quatre autobusos de segona mà per part de Temesa i del reglament de la sindicatura de Greuges, el qual queda posposat per al ple del mes que ve. Doncs el ple d'aquest dijous mostrarà el seu suport als treballadors de mina pública d'aigües de Terrassa. Els diferents partits presentaran un total d'11 propostes de resolució. Esquerra Republicana a Més ha aconseguit consensuar amb l'equip de govern una moció per la promoció de la música en viu a la ciutat. Els diferents partits polítics presentaran un total d'11 propostes de resolució al ple d'aquest mes d'abril. Les han presentat aquest dilluns en junta de portaveus. Dues tenen ja garantida la seva aprovació. La primera vol donar suport als treballadors de mina pública d'aigües de Terrassa. La presenten conjuntament totes les formacions menys la CUP. De fet, en aquest ple hi ha prevista la intervenció en l'àmbit de participació ciutadana de la Confederació Sindical de la Comissió Obrera Nacional de Catalunya per demanar a l'Ajuntament el compromís de mantenir la plantilla i les seves condicions laborals. L'altra és una moció d'Esquerra Més per la promoció de la música en viu a la ciutat que ha aconseguit consensuar amb l'equip de govern. Pel que fa a la resta de propostes, el PP en presentarà una per aplicar de forma permanent l'horari nocturn a la BCT i fer-lo extensió a la resta de biblioteques en època d'exàmens. Ciutadans demanarà que l'Ajuntament enviï als joves una carta informant de l'oferta informativa de la Unió Europea i del seu pla de garantia juvenil. Terrassa en Comú porta al ple dues mocions. La formació demana la creació d'una oficina de promoció europea per afrontar els reptes socials i millorar el lideratge industrial de Terrassa. També reclama un finançament adequat per al Consorci Sanitari que en garanteixi la seva viabilitat i diverses actuacions a la ciutat en defensa de la sanitat pública. Esquerra Republicana, moviment d'esquerres, vol impulsar l'ús de la bicicleta amb la creació d'un registre municipal d'aquests vehicles i la implantació de gàbies per l'aparcament, estacions, equipaments educatius i biblioteques. Amb la CUP demanaran el suport als ajuntaments investigats per l'Audiència Nacional. I la CUP, per la seva banda, porta al ple dues mocions més. La primera, de rebutjar l'al·lomcer i a favor de les famílies que han mostrat el seu desacord. Els copaires també proposen tallers sobre el cicle menstrual i mètodes alternatius als instituts de Terrassa. Finalment, l'equip de govern vol demanar la Generalitat i a l'Estat la reforma del model de formació professional. Doncs com acabem d'escoltar en aquesta informació, la CUP proposa tallers sobre el cicle menstrual i mètodes alternatius als instituts de Terrassa. També insta el Servei de Joventut a oferir gratuïtament a cada adolescent una unitat del mètode que desitgi durant el curs que ve. Es debatrà el ple del mes d'abril, que com dèiem es fa aquest dijous. CUP Terrassa vol donar suport a les companyes de Manresa per la polèmica creada arran de la difusió dels mètodes de recollida del sagnat menstrual. El grup municipal portarà al ple una moció adaptada a l'àmbit local per treballar en aquesta línia. Des de la formació consideren injustificada aquesta controvèrsia i l'atribueixen al tabú social encara existent sobre la sexualitat femenina i la menstruació. Hem tret eh, les nostres eh, menstruacions de l'àmbit privat. No? L'àmbit privat que ha estat Uh, històricament associada uh, a la dona, a lo femení i ara, uh, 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 després d'aquest debat, es permet no, eh, posar-ho sobre lo públic, lo públic associat directament a lo masculí i uh, a lo polític també, i per tant sembla ser que això no agrada massa. La proposta de la CUP pretén que es facin tallers als instituts sobre el cicle menstrual de les dones. El seu contingut hauria de transcendir la perspectiva sanitària i cientificista per aportar una visió holística que permeti viure el cicle menstrual d'una manera saludable. També hauria d'informar de tots els mètodes de recollida, especialment dels menys agressius pel cos de la dona, i que els serveis municipals d'atenció als joves en tinguin a les seves instal·lacions a disposició de la població de forma gratuïta. Finalment, volen que s'editi un díptic informatiu amb tota aquesta informació i que es distribueixi als instituts i punts d'atenció. No només superem en 7 punts els nivells de diòxid de nitrogen permesos a nivell europeu, sinó que som la ciutat amb més contaminació relacionada amb el trànsit de Catalunya després de Barcelona. Amb tot, la Generalitat qualifica el període com a bo i apunta que allà on s'estan superant els nivells s'ha fet de forma moderada i en determinats límits. La contaminació vinculada al trànsit, sobretot als vehicles dièsel, està estancada a l'àrea de Barcelona. A més, Terrassa es troba entre les 12 estacions de medició que incompleixen els valors exigits per la Unió Europea. El màxim permès als nivells de diòxid de nitrogen està fixat en 40 micrograms per metre cúbic. A Terrassa és de 47, 7 punts per sobre. Els índexs registrats a la nostra ciutat són els pitjors només superats per Barcelona. Amb tot, la Generalitat ha informat que Catalunya compleix la majoria dels objectius que marca la normativa sobre qualitat de l'aire. Segons les dades de 2015, els nivells de diòxid de nitrogen i partícules s'han estabilitzat a l'àrea metropolitana de Barcelona. L'informe fet públic pel Departament de Territori i Sostenibilitat posa de manifest que dels 15 contaminants avaluats, la gran majoria registren nivells molt inferiors als màxims permesos. En general, des de l'administració catalana qualifiquen el període com a bo i apunten que allà on s'han superat els nivells s'ha fet de forma moderada i en determinats límits. Destaquen que l'incompliment del valor límit anual de diòxid de nitrogen és un fet comú entre les grans ciutats europees. Per tot plegat, asseguren que la reducció de la contaminació és una prioritat per al govern i que continuaran treballant amb tots els agents per reduir-la. Precisament avui, l'àrea metropolitana de Barcelona ha presentat una proposta d'acord per accelerar el procés d'implantació d'etiquetatge de vehicles prioritzant els més antics i, per tant, els més contaminants. La proposta ha estat consensuada per la Generalitat, la Diputació de Barcelona i 36 ajuntaments catalans, entre els quals hi ha Terrassa. La voluntat és avançar perquè els vehicles més contaminants, com els dièsel, no passin pel centre de les ciutats. Segons l'OMS, l'elevada contaminació atmosfèrica té efectes sobre la salut de les persones. De fet, la comunitat científica ha dit que cada any es produeixen més de 3.000 morts prematures a l'àrea metropolitana. I també us expliquem que dos alumnes de l'UPC han creat una cadira de rodes de baix cost i d'automuntatge. La cadira ideada per aquests estudiants està fabricada a base de tubs de PVC de 4 centímetres de diàmetre, dues rodes de bicicleta i dues de carro de supermercat. Dos alumnes de l'Escola Superior d'Enginyeries Industrial i Aeronàutica de Terrassa han ideat una cadira de rodes de baix cost i que un mateix es pot construir. Està fabricada a base de tubs de PVC de 4 centímetres de diàmetre, dues rodes de bicicleta i dues de carro de supermercat. Pesa 15 o 20 quilos en funció de si és per un nen o per un adult, es munta en un quart d'hora i el cost del material ronda els 70 euros. La intenció de Bernat Vila i Adrià Sallés no és fer negoci del seu invent, conscients que beneficiarà persones amb mobilitat reduïda de pocs recursos o en països en vies de desenvolupament. Per això han escollit materials que es poden trobar a qualsevol país del món. Ells han dissenyat la cadira, han desglossat i detallat el material necessari i han elaborat unes senzilles instruccions penjades a internet que es poden descarregar lliurement. La cadira de rodes forma part del projecte de final de grau d'enginyeria de disseny industrial i desenvolupament de producte i ha comptat amb el suport de la Fundació Isidre Esteve, la Creu Roja i la Fundació Esport Solidari Internacional. Eh, no, no hem ni patentat ni volem, volem fer-nos rics amb això. La idea nostra és ajudar la gent amb, amb mobilitat reduïda que tingui una eina per poder-se desplaçar. Enviem-ho a gent que ja estigui allà, la idea, el concepte en si, que ells mateixos es puguin dissenyar, es puguin fabricar l'element. Vam buscar molts materials, eh, sabíem que havia de ser una estructura tubular, eh, i finalment vam optar per eh, fabricar-ho en PVC, que ens dona eh, aquesta flexibilitat, aquesta eh, industrialització amb, amb, poc, amb poques eines, eh, i eh, el material es pot trobar molt fàcilment, tothom el pot treballar. Una d'aquestes cadires de rodes va a camí del Senegal perquè una persona amb mobilitat reduïda d'allà la pugui provar i comprovar que s'adapta bé a les condicions meteorològiques i geològiques d'aquest país africà. Segons l'Organització Mundial de la Salut, a tot el món hi ha 70 milions de persones que necessiten una cadira de rodes per desplaçar-se. Sis empreses de la ciutat formen part del certamen alimentari 2016 el Saló Internacional de l'Alimentació i la Beguda que obria les seves portes aquest dilluns i que s'allargarà de fet fins dijous. Les empreses terrassenques que hi tenen participació són Casanova Selecció, Del Rat Ibèrica, Distribuciones del Jamón Cerezo, Electrònics Technologies Plàstics, Ibrel Comset Food i Soluciali. En el cas concret de la comarca hi ha fins 35 empreses del Vallès Occidental que participen a la fira alimentària amb un estant propi. Els participants veuen aquesta fira com una oportunitat per donar a conèixer els seus productes tant de forma nacional com internacionalment. Es calcula que durant aquests quatre dies visitaran la fira unes 140.000 persones, de les quals 40.000 són visitants internacionals, la meitat d'ells europeus. Es tracta de l'edició número 21 d'Alimentària que se celebra en el recinte Gran Via de la Fira de Barcelona, el qual enguany celebra 40 anys de vida. I aquest matí hi ha hagut el lliurament de diplomes als 10 joves que han participat al curs d'elaboració de productes carnis i que ha tingut a l'empresa terrasenca Roller, al polígon industrial, Els Ballots. A l'acte hi ha assistit el tinent d'alcalde de Desenvolupament Econòmic, Indústria i Ocupació, Miquel Samper, Roller, de fet, ha col·laborat en aquest curs que forma part del projecte Joves per l'Ocupació, una iniciativa de l'Ajuntament per facilitar a nois i noies d'entre 16 i 25 anys la integració laboral i la millora de la seva qualificació. En l'edició d'enguany hi han participat una seixantena de joves que no tenen feina i tampoc estan estudiant. En la darrera edició, gairebé la meitat dels participants van trobar feina. La cooperativa terrassenca Teixidors ha rebut aquest dilluns la medalla del foment de les arts i del disseny, un dels premis FAT 2016. Aquest guardó es lliura anualment des de 1928 en reconeixement al treball i a la trajectòria de personalitats o institucions del món de les arts en el marc de l'Assemblea de Socis de la FAT. La cooperativa Terrasenca ha rebut aquest premi per l'excel·lència i la contemporaneïtat dels seus productes i pel compromís d'incorporar en llocs d'altíssima exigència professional persones en risc d'exclusió. L'acte s'ha fet a l'edifici Disseny Hub Barcelona. Des de 1983, Teixidors produeix mantes, cobrellits, coixins, bufandes i xals de forma artesanal amb talers de fusta. La seva principal finalitat és aconseguir la integració social i la independència econòmica de les persones amb dificultats d'aprenentatge. La Junta del FAT va decidir premiar en anteriors ocasions entitats com la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca, l'Institut del Teatre o la Fundació Signes i a personalitats com Muriel Casals o els Germans Roca. I us parlem ara de la guia Tasta al Vallès, una guia que recull 55 productes de la comarca i explica on trobar-los. Des de cereals, pans i dolços, a llegums, formatges, oli i vi figuren en aquest catàleg elaborat pel Consorci de Turisme. També es dona visibilitat als productors i elaboradors. Els restaurants de cuina Vallès difondran la iniciativa. La mongeta del Ganxet, la botifarra tarragada o el pastís d'Acar són productes típics de la comarca, però el llistat és molt més ampli. El Consorci de Turisme, mitjançant la xarxa de productes de la terra i la col·laboració de la Diputació, ha elaborat la guia Tasta al Vallès, productes singulars i de proximitat per difondre el patrimoni gastronòmic de la zona. Un catàleg que recull fins a 55 aliments, des de cereals a farines, pans i dolços, passant per llegum, formatges, ous i brous i arriben el vi, les cerveses i els vermuts, olis i productes de l'horta. La publicació no és només un llistat, sinó que conté un cens de productors i elaboradors i dels llocs on es poden adquirir aquests productes. La guia també es pot consultar a la pàgina visitvallès.cat. La presentació del catàleg s'ha fet aquest dimarts al matí al restaurant Cal Esteve a Castellbisbal, un dels 13 establiments membres de Cuina Vallès perquè les accions per difondre aquests productes i dotar de visibilitat als productors i elaboradors que hi ha al darrere es faran als restaurants d'aquest col·lectiu fundat el 2008. I aquesta eina que presentem avui és una eina viva, que permetrà doncs, això que dèiem, no? conèixer doncs, quins són els productes, donar-los valor i que intentarem doncs, que cada vegada siguin més coneguts aquests productes, que aquesta eina, per tant, aquest catàleg creixi amb nous productors, amb nous productes, amb nous cuiners i que, de mica en mica, doncs, tots els ciutadans, a l'hora també de consumir, doncs, anem valorant molt més doncs, també aquests productes de proximitat que, a més a més, són d'altíssima qualitat, com, com veureu en aquest catàleg. El proper cap de setmana, els productes batlleçants es promocionaran a la Fira Aliciat, la festa de la gastronomia de les comarques de Barcelona, que se celebra al Mont Sant Benet. Aquest passat dissabte, i coincidint amb la Diada de Sant Jordi, s'ha fet una marató d'abraçades sota l'organització de la coach Vanessa Jiménez i la col·laboració de l'Ajuntament de Terrassa i en benefici del rebost. El punt de trobada va ser al carrer Gavetxons, on l'organització va posar a la venda camisetes solidàries. Un cop els participants vestits amb aquestes camisetes començava la marató d'abraçades, que es va allargar durant una hora de 12 a una de la tarda. Els diners recaptats amb la venda de camisetes es destinarà per fer arribar el menjar necessari a les famílies més necessitades. La iniciativa portava com a títol «Les abraçades teixeixen abric per l'ànima», la coach Vanessa Jiménez assegura que les abraçades redueixen i prevenen certes malalties físiques i emocionals. També permet l'alliberament d'oxitocina. Alhora redueix l'hormona anomenada cortisol, responsable de l'estrès i l'angoixa. Altres beneficis de les abraçades són que estimula l'oxigenació dels teixits i allibera tensions. Des d'Un Mas Barato, volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte! L'única diferència és el seu preu. Estalvia comprant electrodomèstics de qualitat directament de fàbrica. Vine a conèixer la nostra botiga al carrer Maria 157. A Un Mas Barato. Si pagues més pel mateix, és perquè vols. A Un Mas Barato patrocina els esports. obrim els esports parlant de futbol. De primera catalana, el Terrassa filial, el Terrassa Futbol Club 1906, salvava un punt contra el Viladecans per 2 a 2 en el darrer minut. Miguel, en pròpia porteria, va permetre que el conjunt de Dani Oréndez empatés quan ho tenia tot perdut. Els agrencs són 14, amb 33 punts, i baixaria a segona com a pitjor cinquè classificat de la categoria. El Terrassa Futbol Club 1906 va desaprofitar dissabte una bona ocasió per allunyar-se de la zona de descens i només va poder empatar a dos amb un rival directe, el Vila de Cans, a l'Olímpic. Un punt i gràcies, ja que els de Dani i Urendez van aconseguir puntuar en el darrer minut. Els visitants van ser superiors a la primera meitat. Van arribar més a l'àrea local i als 11 minuts, Rosa, de cap, va superar Llamandú. Poc després, el partit es va haver d'aturar uns minuts per la forta granissada que va caure. A la represa, el Terrassa 1906 va sortir amb una altra mentalitat al camp, però sense crear excessiu perill. De fet, i Amandú va haver d'intervenir per evitar el 0-2 davant Manolo Bueno. El Viladecans va tornar a sortir amb molta força a l'inici de la segona meitat. A partir de llavors, els terrassencs van reaccionar i la sortida del terreny de joc de Néstor i Josef van aportar més perill a l'atac a Garenc. Precisament a la sortida d'un córner, Néstor va ser objecte d'una clara empenta dins de l'àrea quan es disposava a rematar. L'àrbitre no va dubtar en assenyalar penal i Eganya no va fallar des dels 11 metres. L'empat només va durar 10 minuts, els que va tardar el Viladecans en tornar a agafar avantatge amb un gran xut de Poncela. Els visitants van poder sentenciar, però no ho van fer, i en una jugada de mala sort, en el darrer minut, Miguel va marcar en pròpia porteria, salvant així un punt per als Duréndez. Sí, després de com s'ha ido planteando el partido y las circunstancias, aún nos tenemos que ir contentos por el empate contra un rival directo. Però bueno, la sensación de que hemos tirado 45 minutos a la basura. No es fácil competir con esa ansiedad. Y ellos se han visto con el partido ganado, se echan atrás. Nosotros nos vemos con el partido partido, vamos arriba a la heroica y no, no es fácil competir en esas circunstancias. Terrassa 1906 i Viladecans tenen 33 punts, però els del Baix Llobregat superen els agarencs per millor gol a veraix i eviten una catorzena posició que ara per ara condemna l'equip de Dani Urendez al descens de categoria. Queden cinc finals per intentar la salvació. La primera, aquest diumenge, al Camp del Vista Alegre. I a la Lliga Nacional Juvenil, la Unió de Futbol Base Java-Quitarrassa fa un pas enrere en les seves aspiracions per pujar a la divisió d'honor després de concedir un nou empat a casa. Aquest cop els de Rafa Bermejo no van poder amb el Cambrils, que va acabar empatant a dos a Can Jufresa. I això que el partit es va posar de cara per al Java, que als 18 minuts ja guanyava per 2 a 0. Fran va fer el primer als 5 minuts en combinar una gran jugada col·lectiva. I Adrià, avançant-se a la defensa visitant, va fer el segon per als agarencs. El Cambrils, però, va retallar distàncies abans del descans amb una falta molt ben executada per Gerard. Nico Noguera va acabar esgarrapant un punt per als del Baix Camp a 12 minuts per al final. Amb aquest empat, el Javac veu com la unificació Vallvitge, equip que ocupa plaça d'ascens i que va guanyar aquesta jornada, ja li treu 4 punts a la classificació, quan queden només 12 en joc. Dissabte, els agrencs visiten el líder, l'Adam B. En hoquei okay patins femení, a l'hoquei okay Lliga, l'Esfèric va perdre per 3 a 2 contra el Manlleu, tot i els dos gols de panxa a portes a la pista del segon classificat. Les agrenques porten 5 jornades consecutives sense guanyar i cauen fins a la novena posició. L'Esferi continua sense trobar el camí de la victòria i segueix perdent llocs a la classificació a l'UQI Lliga Femenina. Dissabte va perdre 3 a 2 amb el Manlleu i ja són 5 jornades consecutives sense conèixer el triomf amb un balanç d'un empat i 4 derrotes. Laura Barcons va avançar el Manlleu als 6 minuts, però l'equip d'Octavifont no va tardar en equilibrar el partit. Panxa Puertes, després d'un primer xut que salva la portera local, va tornar a l'equilibri, arrebent-se el descans amb empat a 1. Les osonenques, que estan lluitant pel títol de Lliga amb el Voltregà van resoldre el partit en una gran segona meitat. Noelia de la Peña refusa un xut llunyà de Barcons, però Judit Burgalla, avançant-se a la defensa garenca, fa el 2 a 1 i dos minuts més tard, la mateixa Parcons aprofita les facilitats defensives de l'Esfèric per fer el tercer amb un gran llançament. Puertes, a quatre minuts pel final, va robar una bola a Maria Pujades per donar emoció al partit, tot i que ja no va haver temps per almenys sumar un punt. Sí que és cert que en algun moment de la segona part el Manlleu ha sigut bastant superior a nosaltres, però crec que el reste del partit ha sigut un partit de tu a tu, on hem tingut ocasions, inclús quan amb el resultat molt advers hem pujat a dalt a pressionar, hem tingut moltes recuperacions de pilota, opcions d'arribar a porteria però no ha pogut ser. Nosaltres anem a casa amb un mal gust de boca. L'esfèric cau fins a la novena posició amb 30 punts. Diumenge visita l'Igualada, equip que lluita per no baixar de categoria. Més esport femení, en aquest cas bàsquet. La JET s'ha classificat per primera vegada en la seva història per a una fase d'ascens a la Lliga Femenina 2. El conjunt de Jordi Justribó participarà a la final a 4 de la Copa Catalunya després de vèncer el Club Bàsquet Valls per un contundent 74-46 i veure com el GIEC perdia la pista del bàsquet Almeda. La joventut esportiva a Terrassa ha fet història. Per primer cop des de la seva creació com a club, el primer equip s'ha classificat per una fase de 100 a Lliga Femenina 2. Diumenge, el conjunt de Jordi Llustribó va assajar matemàticament la seva participació a la final a 4 de la Copa Catalunya en derrotar el Valls per un contundent 74-46 i veure com el GEC perdia la pista del bàsquet Almeda. Ara mateix les agarenques són terceres. A la GEC li va costar entrar en el partit, tot i que davant tenia un rival que és últim a la fase de 100 i que ja fa setmanes que no s'hi juga res. El 16-9 del final del primer quart, però, va ser un miratge, ja que a partir del segon les agarenques van exhibir la seva millor versió. El seu joc interior, amb Laura Johnson i Aida Nebot com a referents en atac, va superar una i altra vegada la defensa del Valls, arribant-se al descans amb 20 punts de diferència, 45 a 25. Tot i aquest important coixí de punts, la JET va mantenir la intensitat a la represa i no va deixar en cap moment que les visitants poguessin somiar amb la remuntada. El joc exterior local va acabar ampliant encara més les diferències en el marcador amb la classificació matemàtica per la final a 4, només queda saber si el conjunt de Justribo acabarà tercer o quart. Un triomf a Mataró aquest diumenge li permetria mantenir aquesta privilegiada posició de cara a un millor encreuament per la fase final, que es disputarà el 7 i 8 de maig a Banyoles. Golf i solidaritat es donaran la mà aquest cap de setmana en una nova edició del Pitch Prodis Empat. El preu de la inscripció a moda de donatiu és de 23 euros i la suma de diners recaptada serà destinada íntegrament als projectes de la Fundació Prodis. Les instal·lacions del Vallès Golf acolliran el proper cap de setmana la novena edició del Campionat Benèfic organitzat per Prodis. Aquest dilluns, el regidor d'Esports de Ninart ha assistit a la presentació del torneig juntament amb el gerent del Vallès Golf, Miquel Àngel Blasi, i la secretària del Patronat de Prodis, Teresa Rojas. El Pits Pro Disempat és una iniciativa que parteix amb l'objectiu de difondre i sensibilitzar sobre els drets de les persones amb discapacitat, així com les seves necessitats. En aquesta ocasió, la competició es disputarà en modalitat individual Stableford i tots els participants tindran temps d'apuntar-se fins al mateix diumenge al matí. El preu de la inscripció a moda de donatiu és de 23 euros i la suma de diners recaptada serà destinada íntegrament als projectes de la Fundació Prodis, en benefici de les persones amb discapacitat psíquica, paràlisi cerebral i altres malalties mentals. El torneig, que compta amb el patrocini de les empreses LAMP, Circutor i Vinyals, espera també rebre una bona assistència de públic a partir d'aquest divendres a les instal·lacions dels plans de Bonvilar. Ja es coneixen les bases de la setena edició del concurs de narracions curtes Josep Solet i Palet. Els relats poden ser en català i castellà i es poden lliurar fins al dia 30 de setembre. L'Ateneu també ha presentat el llibre que recull els millors relats de l'edició de l'any passat. El concurs de narracions curtes Josep Soler i Palet arriba a la seva setena edició. En un acte celebrat aquest dilluns a la tarda a la seu de l'Ateneu Terrassenc han estat presentades les bases per participar en el certamen. Els relats, d'una extensió màxima de 10.000 caràcters amb espais, podran lliurar-se a qualsevol de les biblioteques públiques de Terrassa fins al 30 de setembre. Cada concursant pot participar amb una sola narració escrita en català o castellà i de temàtica lliure. El president de l'Ateneu, Josep Coromines, ha destacat el caràcter popular del certamen. Aquest concurs de, de relats breus es va instituir amb la finalitat de fomentar el que la gent diguem de base de la ciutat que hi ha molta gent que té afició a escriure es pugui, pugui presentar-se. No, no es tracta d'un concurs professional i per gent, sinó per la gent del carrer. En el mateix acte s'ha presentat el llibre que recull els millors relats de la passada edició. El regidor de Cultura Jordi Flores i la directora de la xarxa de biblioteques Maria Gental n'han entregat un exemplar als autors de les nou narracions que apareixen en aquesta publicació. Si en total hi havia uns 20 i escaig treballs, tal, se seleccionen els, els 10 primers, dels 10 es fa un llibre. Vam arribar a 9, de 9 fins a la resta, la diferència era prou com per no posar un desè treball en el llibre. I, i molt bons els, els primers, i els altres doncs, amb un nivell més, més baixet, però animem a tornar-se a presentar perquè any a any va millorant. L'acte ha finalitzat amb un concert a càrrec de Núria Jaúen, a la veu i al piano, i Lluís Quadrenc, a la guitarra, tots dos membres de l'Espai Musical Terrassa. Està previst que el jurat del concurs publiqui el veredicte amb els guanyadors el 22 de novembre, data commemorativa de la mort de Josep Soler i Palet. Els alumnes de de primària de l'Escola Roca Laverna han visitat aquest dimarts les instal·lacions de Canal Terrassa i la ràdio municipal situades al carrer Colom. Els estudiants han pogut veure com es fan els programes de ràdio i televisió en directe. A més, han participat en el programa El Submarí, que emet la ràdio municipal des de les 11 del matí i fins la 1 de la tarda. De forma periòdica, els centres escolars de la ciutat acostumen a visitar les nostres instal·lacions amb l'objectiu que els alumnes de primària coneguin també la feina que es fa des dels mitjans de comunicació públics. El Centre Cívic Maria Aurelia Campanya acull aquests dies l'exposició a prop de Romà Vallès. La mostra està organitzada pel Servei d'Educació de l'Ajuntament i les Escoles Bressol Municipals, la Casona, Coloraines i Vallparadís. En l'exposició es pot veure el resultat del treball que l'alumnat de les tres escoles Bressol ha emportat a terme amb l'artista Rat Soriano per donar a conèixer la figura del pintor i pedagog Romà Vallès. L'artista va morir el passat mes de juny a l'edat de 91 anys. Amb aquestes imatges tanquem l'informatiu. Que vagi bé, bona nit.